imatge molt poc habitual dels entrenaments del Barça a la Lliga de Campions. Sol i 26 graus de temperatura. Els jugadors amb màniga curta, pantalons curts, per cert, s'entrenen sobre una gespa del Calderón en no gaire bon estat, una gespa alta i seca, i mirant l'entrenament, Tata Martino al costat d'Andoni Suïssarreta.